Benvinguts i benvingudes als nostres oients que segueixen la tertúlia d'Esport 99. Com tots saben, una tertúlia feta present a la generació de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Icar. Bon dia. Lluís. Bon dia. Pol. Bon dia. Molt bé. Demà dissabte el Barça juga contra l'Eibar al Camp Nou a les 8 del vespre. Què diríeu d'aquest partit tenint en compte que estem a una setmana del gran clàssic? Alineació, comentar la situació del Barça... Qui comença? Jo mateix. Jo crec que, més que una setmana del clàssic, jo crec que la prioritat, a part del partit de demà, és el partit de dimarts contra l'Ajax. Així que no parlem de reservar pel clàssic, sinó jo crec que reservarà per un partit que sempre és complicat. Jo la meva opinió és que no es reservarà. M'agradaria que reservés, però crec que si reservarà tots els jugadors, els menys jugadors possibles, i sortiran tot perquè l'Eibar és un equip que va ficar problemes, per exemple, a casa contra la Real Societat, i és un equip que ha demostrat que dels nous que han vingut a segona és pràcticament el millor, i no crec que especuli. Sí, jo també crec que el Barça no reservarà, tot i que és inevitable pensar una mica en la setmana que ve. I això, l'Eibar, com ha dit en Lluís, és un equip que molt modest, però ha demostrat que sap plantejar molt bé els partits. Va posar problemes, tot i que va perdre, va posar problemes al Calderón a l'Atlético de Madrid. I sí, crec que és un rival que el Barça no es pot fiar perquè els hi pot pintar la cara. Sí, bé, jo crec que Luis Enrique una mica seguirà amb les rotacions que ha fet una mica en Lliga. Jo crec que és probable que Xavi jugui en lloc de Rakitic i també veig possiblement la Neymar que no surti titular aquest partit. I bé, jo crec que és un partit que no es pot confiar al Barça perquè l'Eibar ja ha demostrat que no té por a equips grans. Ja, com ha dit Ricard, amb l'Atlético va perdre però va donar molt bona cara. I jo crec que el Barça ha d'anar en compte amb aquest partit. I potser la pitjor notícia d'aquest partit és, ve de la premsa com quasi totes les males notícies del futbol, i és la invenció de mesures de seguretat extremes contra aficionats de l'Eibar. Notícia que va sortir des de mitjans de Madrid i que el mateix club en el Twitter va desmentir, i que era la notícia estrella d'aquest partit i que deixa retratada alguns periodistes. En quant a l'alineació, llavors? Jo no faria, les rotacions, clar, és que Luis Enrique és molt imprevisible i es veu que tria a última hora. El que sí que ha dit aquesta setmana és que Pedro serà titular, que fins ara mai ho havia avançat el dia abans, i potser al mig la defensa una mica, no sé què pot ficar. Sí, jo el que provaria per aquest partit contra Eibar és posar Montoya al lateral dret, ja que Alves no ha estat un nivell, diria, molt bo, i Douglas, el partit que va jugar, no va estar bé. I és baix, Douglas. I de cara al Bernabéu jo crec que aniria bé provar Montoya per veure què tal ho fa. Jo crec que posarà Busquets, Xavi, Iniesta, i a dalt Pedro, Messi i crec que Munir. Però la defensa, la veritat, amb les opcions que hi ha, no saps si rotes, si fiques titulars, la defensa no m'atreviria. La porteria ja... Jo, Bravo. Jo ficaria... La porteria segur que juga Bravo. Ficaria Vermaelen, el que no sé si està disponible al partit. Ha entrenat tota la setmana, però... Venia amb les molèsties. I sí que és veritat que inclús de lateral esquerra donaria descans a Jordi Alba. I Matié, de lateral esquerra, per exemple. O Adriano. Molt bé, doncs, si us sembla, passem a un altre tema que ens ha ocupat aquesta setmana també, que és parlem de Messi, aquesta vegada per mèrits esportius. El 16 d'octubre del 2004, Frank Rijkaard va decidir donar-li l'oportunitat a un jove Leo Messi que va debutar amb 17 anys i va ser, si no recordo malament, en un Espanyol-Barça, on el Barça es va imposar per 0-1 i l'Argentí va entrar en substitució de Deco portant el número 30 a l'esquena. 10 anys justos després, Messi està a punt de convertir-se en el màxim golejador de la història de la competició després d'haver anotat 249 gols. Creieu que s'ha de fer un homenatge, ja sigui en el camp del Madrid o en algun altre lloc, amb quin gol us quedaríeu de tot aquest llarg recorregut de gols? A veure, jo sobre l'homenatge, evidentment, sent aficionat al Barça, m'agradaria que es dugués a terme aquest homenatge, perquè, evidentment, jo crec que Messi s'ho mereix per tot el que ha fet,
però també mirant-ho una mica des del punt de l'aficionat del Madrid, jo crec que és molt difícil que es faci... Bueno, que un aficionat del Madrid pugui aplaudir a Messi en aquests moments. Jo crec que l'homenatge s'hauria de fer, però potser a final del partit. En el camp del Madrid. O en el partit següent al Camp Nou. Jo crec que l'homenatge, bueno, estem parlant del Madrid, però potser fa aquests 3 gols que li fan falta amb 5 jornades. Clar, no sabem si ara farà 3 gols en les properes 2 jornades, però jo crec que automàticament quan es faci s'ha de fer un homenatge perquè és un rècord molt històric i bueno, el que està clar és que en el Camp Nou tindrà el seu homenatge. Per aquests 10 anys de jugar amb la samarreta i pel rècord. Això de fer l'homenatge automàticament, jo no soc molt partidari d'això, ja que parar el partit una mica per fer un homenatge te ho veia una mica absurd. No, però no dic parar, sinó després de... O sigui, quan acaba el partit, el mateix dia fer l'homenatge. Sí, això sí. És que s'havia especulat de parar el partit i em sembla una barbaritat. I això en el bàsquet es va fer amb Navarro, però és que el bàsquet que paren el partit no és algo raro. I sobre l'homenatge, crec que l'homenatge s'ha de fer, però crec que Messi es mereix tenir un homenatge al Camp Nou perquè per molt que et mogui el morbo que sigui el Bernabéu, saps que serà millor un homenatge a la teva gent que no amb gent que t'estarà pitant i insultant. A més, la Lliga té un mal costum de que quan guanya la Lliga algú no s'entrega el títol fins que juga de local al següent partit de local. A mi no m'agrada això, però bueno, ho té i crec que s'hauria de preservar això. En el següent partit de local, abans de començar el partit, un homenatge, com es fan les pilotes d'or. I jo crec que després de... Sí que en el moment en què marqués el gol aquest, en què igualés, o superés, no sé com és, es digués per megafonia, ja sigui al Camp Nou o a Bernabéu, on sigui, es digués per megafonia i es fiqués una foto. I després al Camp Nou ja es feia així, al acabar el partit i amb tranquil·litat. Han de ser objectius. Si això sigués un jugador del Madrid pensant del Camp Nou, la visió seria diferent. I jo crec que ens hem de ficar una mica en la pell del rival, bueno, de l'enemic en aquest cas. I respecte a quin gol em quedaria, doncs és que clar, són molts gols. Jo possiblement em quedaria amb el gol que va fer a la final de la Champions del 2009 a Roma contra el Manchester United, aquell 2-0 amb aquell cop de cap, que va ser un gol que va marcar història, la primera Champions de l'era Guardiola, i a partir d'allà va començar Messi, va començar a fer les seves millors temporades de la seva vida. Per mi és difícil quedar-me amb un únic gol de Messi. Per mi els 3 més importants, estic d'acord junt amb l'Icar, el de Champions amb el cap. L'altre més important jo crec que està claríssim que és el gol contra el Getafe, que va ser el gol que va portar, jo crec, possiblement a la fama, que es va passar per tot el món. I l'altre gol que recordo molt també és el final de clubs, el gol que va marcar amb el pit, que va donar els 6 títols al Barça aquell any. Jo em quedo amb aquest gol perquè ha sigut l'únic gol que m'ha aconseguit fer plorar d'emoció en el Barça i és el gol amb el pit de Messi contra els Estudiantes. Després de que empateix Pedro... Contra els Estudiantes? Els Estudiantes de l'Argentina. Sí. Després de que marqués Pedro al 89, diria. És la pròrroga i en aquella pròrroga els 6 títols en un any, un equip una cosa que no ha aconseguit. Per molt que algú es vulgui empenyar de sextetes i tot això, és una cosa que no ha aconseguit de moment ningú. Jo estèticament em quedo amb un gol que va marcar el 2010 a Zaragoza, al final de la Lliga, ja era bastant tard, i el gol que té més importància per mi era el de la semifinal de la Champions del 2011, una molt bona triangulació del Barça i una escapada final de Messi fantàstica. Molt semblant els gols. També recordo molt els 4 gols que va fer contra l'Arsenal i els 5 que va fer contra el Bayern Leverkusen en Champions. Molt bé, a banda de Messi, aquesta setmana està en notícia un altre jugador del Barça, és el cas del Gerard Piqué. Creieu que s'han d'augmentar aquestes accions dels jugadors que fan fora del terreny de joc? Què n'opineu? Jo crec que sí que s'ha de comentar en el cas que pugui afectar el club, però el que ha passat jo trobo que és una cosa personal i que no té cap importància, o sigui, no s'hauria de parlar perquè la seva veu privada. Jo em quedo amb una reflexió. Si la gent opina que s'ha de jutjar igual al Piqué que una persona de carrer, doncs aquesta persona de carrer quan el detenen no surt a tots els diaris. Així que no s'hauria de ser notícia i hauria de ser la multa que li ficarien a qualsevol persona. Comparteixo la seva opinió de que no s'hauria de comentar tant, però bueno, és la persona que és i
té la fama que té i bueno, estem acostumats que amb ell i tots els jugadors que competeixen a les lligues més importants es comentin el que fan dins i fora del camp. Jo crec que és un tema que passa fora del terreny de joc, que és un tema possiblement que no ens interessa, és un tema personal de Piqué, que evidentment com tot humà és una persona humana que pot tenir algun error i bé, és un fet puntual, jo crec que no se li ha de tenir importància. Molt bé, aquest cap de setmana seguim amb la tercera jornada de la Lliga Endesa. Algun comentari al respecte? Home, destacar la competitivitat, bueno, com doncs, el bon partit que es va disputar a Manresa en un partit aplaçat, no ajornat, entre el Manresa i el Barça, en què fins al tercer quart va haver molt bon nivell entre els dos equips, cosa que feia anys que no es veia, i va ser molt bon partit en un derbi català realment molt apassionant. A mi m'agradaria destacar que després que el Múrcia guanyés el València, que va ser un dels candidats al títol de la temporada passada i que ho segueix sent, a casa hagi continuat també guanyant a fora aquesta jornada i s'hagi col·locat amb 2-2 i sigui co-líder. Igual aquest equip i la Penya crec que són els dos equips petits que estan entre els 6 primers que han aconseguit fer un 2-0. Jo destacaria el partit de la Penya aquesta propera jornada al Camp del Madrid, que sabem que és molt difícil, per no dir impossible, guanyar allà, però intentaran no sortir escaldats i no he de destacar res més. Jo, més o menys el que he dit a l'ICA, la Penya ha començat molt bé la temporada amb un 2-0 a favor, però ara possiblement li ve el partit possiblement un dels més difícils de tota la Lliga i bé, estan a tope encara que sigui molt difícil aconseguir la victòria. Molt bé, després d'aquest breu comentari, sobretot indicant l'equip local de Badalona, passem ja a la càpsula esportiva, que avui ens la porta l'Icar Lite i ens parlarà del bicampió de GP, Marc Márquez. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Icar. Sí, com has dit, el passat 12 d'octubre, el Marc Márquez, el pilot català, va revalidar el seu títol de campió del món de MotoGP amb només 21 anys al Gran Premi de Japó, quan encara resten 3 curses del final del campionat. Així doncs, el Marc Márquez, amb només 21 anys, podem veure que li queda encara molt per fer i que marcarà molta història dins d'aquest esport, però hem de recordar que amb l'edat que té ja és un home molt important i dir que és un dels únics 4 pilots que ha guanyat campionats mundials en 3 categories diferents. La temporada de 2010 ja va ser el campió de 125 amb 17 anys. També esdevenint el català més jove a guanyar el Mundial de Motociclisme. El 2012 va guanyar el Moto2 i l'any passat va guanyar el MotoGP, on aquest any ha revalidat el títol. També va ser l'any passat el primer debutant en 35 anys en aconseguir aquest títol a la primera i el pilot més jove de la història a guanyar el títol de la màxima categoria. Aquest any, un any rodó pel Marc, ha fet bastants rècords, molts rècords de tota mena, destacar alguns dels més importants, com el que va fer el 10 d'agost al Gran Premi d'Indianàpolis, on va aconseguir la seva 10a victòria consecutiva, igualant així el rècord establert per Mick Dogan el 1997 en la categoria de 500. També, aquest passat 12 d'octubre, guanyant el campionat, és el bicampió del món més jove de la història, amb 21 anys i 237 dies. Després d'haver guanyat aquest campionat, Marc Márquez ha dit que ara és el moment de disfrutar del món de la moto, amb aquestes 3 curses que resten, i d'intentar igualment seguir la mateixa línia. Aquesta setmana correrà el GP d'Austràlia al circuit de Phillip Island, on ha dit que és un dels seus circuits preferits, tot i que només va guanyar en la categoria 125. Però el 2012 sí que va guanyar el títol de campió del món de Moto2 en aquest circuit. I finalment destacar que el seu germà, l'Àlex Márquez, aquest cap de setmana també pot sentenciar el títol de Moto3. Això és tot. Perfecte, doncs molt bones notícies per l'esport i els esportistes catalans. I si voleu afegir ja un últim comentari per tancar el programa. Jo afegiria un últim comentari, aprofitant que parlant de motos. Jo canvio d'esport i em vaig cap a la Fórmula 1 i volia donar més que res molts ànims al pilot Jules Bianchi per l'accident que va tenir i que esperem que recuperi més aviat possible.
Això esperem. Molt bé, doncs moltes gràcies i moltes gràcies als nostres oients que ens segueixen pel canal de YouTube. Ens retrobem la setmana vinent i ens retrobarem amb un especial de cara al clàssic del Barça contra el Real Madrid. Fins la propera setmana, moltes gràcies.